seguim, perquè avui, Helena, és un dia molt especial. Sí, avui és el Dia Mundial de la Llengua dels Pirates. Que no és el Dia dels Pirates. No. És de com es comunicaven. De com parlaven. Clar. Aquestes coses. Bueno, és un poco Papá Noel. Sí. Però jo crec que allà hi ha plagio. Hi ha plagio. Bueno, va, l'Helena el que ha fet és preparar un rànquing de pel·lícules de pirates. Com quina és la primera, Helena? Explica'ns. Mira, la primera és La isla de los corsarios, de l'any 1952. Imagina. Veiem un fragment? Anem a veure el fragment. Vinga, som-hi. You so much as train a gun on that ship and you'll have John Company's army and half the British Navy down here to blast us all out of Madagascar. Oh, hold it, fellas. Hold it. Oh, those boys are getting rougher all the time. Oh, hello, folks. I just wanted to say that I've been in quite a few action pictures, possibly you know. But I can truthfully say that I've never enjoyed making one as much as I have Against All Flags. Doncs aquest home tan guapo que era el pirata més elegant que jo he vist en la vida és Errol Flynn. Ah. Errol Flynn. El meu pare sempre deia que el meu fill s'assemblava a Errol Flynn. Aviam. I està protagonitzada per Errol Flynn, Anthony Quinn, molt conegut en aquella època. Ai, mira, aquí el veiem, just. Exacte. Maureen O'Hara, que és la noia, Alice Kelly, Mildred Natwick i Robert Warwick. Ah, molt bé. No coneixem a ningú. No. Jo només coneixo Errol Flynn i Anthony Quinn. Això és del 1952. Dels anys 50. Dels anys 50. L'has vist, aquesta pel·lícula, tu? Jo crec, em sona que el meu pare veure-la, perquè el meu pare veia totes les pel·lícules, i a mi em sona haver vist algun tall d'aquestes. Després et diré una altra, que aquesta segur que l'he vist. Clar. Però bueno, és una de les pirates. Quina valoració fas, aquesta pel·lícula? Era una època... Bueno, doncs jo crec que això eren pirates elegants. Sí, d'aquells amb classe. Això no eren pirates de... Del Caribe. De quatre duros. Ja, ja, ja. No, no. Això eren uns pirates elegants, amb aquests trajes vermell, la seva... La seva bandera, clar. La bandera de pirata. Que ho vam parlar fa poc amb el Joan de Déu, l'historiador, que al final és una mica... Aquestes pel·lícules el que fan és romantitzar una mica els pirates, perquè els pirates no deixen de ser lladres de la mar. I lletjos. I lletjos, bueno. Normalment, no. Però sí, sí. Normalment t'imagines un pirata lleig, amb una pota de pal, de fusta, un garfio, un ganxo... I un lloro. Un lloro, la barba i bigoti... Però que em refereixo... I una mica passat de voltes. Però que em refereixo que una persona que entra al Zara a robar no li farem una pel·lícula i no el romantitzarem. Per tant, amb aquestes pel·lícules és el que feien una mica. No sé si penses el mateix. Sí, però llavors tenien també la noia que la rescataven. Era dolça i... O sigui, jo crec que, bueno, romantitza perquè realment els pirates... No... Bons no eren. No. Per això ho dic, que clar, que estan fent bo a una persona que no ho és. Però és que mira quin pirata. Tu et deixes robar per aquesta persona. Però no em diguis que no va elegant. Mira les manies com les té. No porta el parche a l'ull. Corpulentos. El parche a l'ull és una altra cosa que dius... Chico, no és que falta tots els trozos. Clar, és que no pot ser, és un puzzle. Anem amb el següent, Helena. Anem per la següent. Aviam, següent pel·lícula. La següent potser l'has vist tu, eh? Aviam. No ho sé. Explica'm. Hook, el capitán Garfio. És de l'any 1991. I és una pel·lícula de Steven Spielberg. El 91 no estava ni planificat, no estava ni viatjant. Però després potser l'has vist. No. Que és de Steven Spielberg. Posem un trailer i el comentem. I apareix. Bueno, vinga, va. Sí, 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 és que el vull veure. Tinc ganes de poner-me la mira en los labios. Vinga, que a més som grans actors. Thank you.
historias son ciertas, ha vuelto para vengarse. Solo tú puedes salvar a tus hijos. Intenta por todos los medios recordar. ¿Recordar qué? Peter, no sabes quién eres. Hay que volar. Hay que luchar. Hay que cantar como el gallo. Hay que salvar a Maggie y a Jack. Garfio ha vuelto. ¿Quién? ¡A volar! Dios mío, ¿a dónde vamos? Al país de nunca jamás. ¿Dónde? Me mandé. Bueno, està bé. Molt bé. Bueno, és una pel·lícula de Steven Spielberg i, a més, hem pogut veure en el repart d'actors Robin Williams, que pobret ja no està entre nosaltres, Dustin Hoffman, Bob Hoskins, sí. Julia Roberts, que és la campanet, la campanilla. Ah, sí? Campanilla. I la fan en petit? Smith, sí, la redueixen. No sé en sèrio? Això, Spielberg sap fer de tot. No l'he vista, la Julia. No sé si ha sortit aquí a la... Però, bueno, sí, surt petiteta, molt mona. Molt mona, sí. I, a més, és curiós, perquè, clar, normalment nosaltres sabem la història de Peter Pan. Però, clar, aquí és Hook. O sigui, és vist... És com una mica el spin-off. És com el Joker. El Joker és de Batman, però fan la història del Joker. Però és l'espin-off. Doncs aquí és el mateix. És un spin-off. Doncs aquests van ser dels primers a fer... l'altra versió, l'altra cara de la moneda. Clar, i això ja no és Peter Pan el protagonista, és Hook, amb el seu ganxo, que ja et deia, que els toldos. Rèiem, quan hem tornat del vídeo, rèiem perquè l'Helena em diu el ganxo sembla allò dels toldos. Allò dels toldos antics. Doncs és molt interessant aquesta pel·lícula, perquè és que és molt important a la vida veure les dues parts. Clar. La versió de les dues parts. Això ho van fer, i marxo una mica del tema, eh? Amb la primera sèrie espanyola en fer un spin-off va ser Aïda. Ah, exacte. De Siete Vidas. Era Siete Vidas, i després... Es van enfocar amb la vida de... Van agafar Aïda. O Merlí. Merlí Sapere Aude és l'spin-off de Merlí, de TV3. Ah, sí? Sí. Això no ho sabia. Perquè s'enfoquen més amb el Carlos Cuevas, si no m'equivoco, eh? Bueno, perquè Merlí ja no el feia, la sèrie o la pel·lícula. Clar, no, van acabar de TV3 i van voler fer com l'spin-off del Carlos Cuevas, en fi. Molt bé. Bueno, aquests spin-off van bé per conèixer, com deies tu, la història doblement... Clar, de l'altra banda. Clar, només teníem la imatge del Peter Pan. Però compta amb els spin-offs, eh? Perquè moltes vegades fan... Superen... O al revés. Ui, a mi Malèfica m'agrada molt, eh? Sí. Sí. A mi Malèfica no em va agradar gens. Gens? Ui, a mi em va encantar. Crec que fins i tot et diria que vaig marxar del cinema abans d'hora. Ui, perquè no la vas entendre. Però és boníssima. Crec que sí. És la part de la... Blancaneus, no? De la... La Bella Dorment, o Bella Dormiente. Sí, sí. Clar, és boníssima. Ai, a mi em va encantar. Hook. Perquè entens per què és tan dolenta. Perquè li van fer molt mal. Però no la trobes lenta. Ai, no, em va agradar molt, a mi. Sí? Bueno. Hook, el Capitán Garfio, quina nota li fiques? Any 1991. Home, aquesta és per fer-li un 9, eh? Un 9? Sí, és molt bona, és molt bona. Molt bé. Molt bona i el repartiment molt bo. Bueno, Steven Spielberg normalment fa bones pel·lícules. Sí, sí, sí. Normalment. Vinga, va, anem a més pel·lícules, Helena. Aquesta sí que l'he vist jo amb el meu pare i l'he vist, la vaig veure moltes vegades. La gent que s'acabi de connectar, que acabi d'encendre la tele. Estem fent un rànquing de pel·lícules de pirates perquè avui és el dia de la llengua pirata, eh? Exacte. Per això ho recordem. Doncs es diu El temible burlón. És de l'any 1952. No vol dir que jo en el 52 veiés la pel·lícula amb el meu pare. Bueno, potser sí. No, perquè jo soc molt més jove. Llavors, el que passa és que el meu pare era de mirar molts clàssics. Llavors, aquesta pel·lícula justament la vam veure. I et veus a un Burt Lancaster superatlètic, com canta, com balla, com salta d'una banda a una altra. Vols veure el trosset? Vinga, anem a veure. Ja veuràs quin actor. Som-hi. Anem. ¡Viva el libre! ¡Reverso! ¡A ellos!
perseguidlos. Atleta, o sigui, com, sí, sí. Com es mouen, com aquestes acrobàcies, salten, mira, mira, mira. Acrobàcies, que es llançaven de tot arreu. Sí, sí, a mi em sembla increïble com poden interpretar, ballar... És que aquella època aprenien tot. Sí, ho aprenien tot. I també una cosa a destacar és el tema de la música. Aquest cinema era molt musical. Exacte. Avui en dia aquestes bandes sonores ja no es fan d'aquest estil. No. Que sense un mínim diàleg, la gent no es desenganxa de la, de bueno, la un, pantalla. Un fa de mut, eh? Un dels dos fa de mut. Però no ho deia per saber. Ah, no ho deia per saber. Dic en general, que la música... Ja, substituïa molt... Això ara molt... està molt... Clar. Molt... Cert. Vamos, la meva opinió. I el que tu deies, com es nota el decorat, no? Clar. Però imagina't la de metros que tenien per fer decorar. Sí, sí, sí. I els pressupostos. Això suposo que és un decorat, perquè és que es nota molt. Segur, home, segur. Avui en dia una pel·lícula no es nota tant, però bueno, és aquesta essència del cinema clàssic que tu defenses. És molt bonic. I que dius que aquest cinema ja no es fa, ho deies mentre es veia el vídeo. Jo crec que no, que aquest cinema de tant acrobàcia i tot això, ja no es veu, ja no es veu tant. Clar. Ni als Estats Units, que això és als Estats Units, ni als Estats Units el fan. No. Bueno, es pot veure el Gran Showman, però bueno... El Gran Showman? No és el Gran Showman, el del circ. Circ. Sí, però bueno... És una pel·lícula molt bona, eh? Sí, però que tot i així veus una mica de música, de música i ball. Però jo crec que ja és un cinema més musical, en el sentit de musical, com el que entenem ara per musical, però aquí... Sí, però tu veus, per exemple, pel·lícules de Fred Astaire amb Frank Sinatra o amb Gene Kelly, i eren absolutament atletes. Com ballaven, és que era... Mira, un dia portem un especial... Gene Kelly. Vinga. Vots? Vinga. Que te'l presenti? Sí, sí. Doncs te'l presentaré. Perfecte. Te'l portaré. Perquè fa... Molt bé. No, ballava amb... Cantava, ballava, interpretava... És que ho feien tot. Ho feien tot. No, aquesta pel·lícula m'ha agradat molt. Com es aquesta deia? És molt divertida, eh? El temible burlón. El temible burlón. De l'any 1952. Suposo que en alguna de les plataformes estarà disponible. Segur. Però bé. I si no, per YouTube, segur. Exacte. Hi ha una altra de les pel·lícules... Vinga, la darrera. Venim més a la meva època, eh? Aquesta ja és la teva època, el 2003, l'any 2003, Pirates del Caribe. Pirates del Caribe. Home, aquest sí que era pirata. Mira, va ser l'any que jo vaig néixer. Ja ho sé, o el meu fill. Imagina't. Sí, sí. Déu-n'hi-do. Doncs Pirates del Caribe, que va començar, doncs això, la seva estrena va ser el 2003, i després ja va sortir una saga. Clar. Amb el Johnny Depp. Que Déu-n'hi-do. Pirata de los Pirates. Quin pirata estava fent. Quin pirata. ¿No es así? Capitán Jack Sparrow. Su destino final es la sola. Cualquier mortal que sacara una sola pieza del arca de piedra
sería castigado para toda la eternidad. Hace mucho que no puedo sofocar mi sed cuando estoy sediento. Hace mucho que muero de hambre y no muero. Tampoco el calor de la carne de una vaca. Mare de Déu. Déu-n'hi-do, eh? 20 anys, aquesta pel·li. 20 anys. M'he quedat al·lucinada que ens digués el... Bueno, clar, el 2003, doncs pues, si li sumes els anys... No, però per atenció i dir, ostres, que fa 20 anys d'aquesta pel·li. I molt ben feta, eh? Després van fer, no sé si 5 o 6, després de... Que em semblen moltíssimes, perquè... No, imagina, i Harry Potter, el mateix. Bueno, és que Harry Potter és un altre... No s'acaba mai. Però mantenir una trama amb tantes pel·lícules, tants d'anys, i que passi de generació en generació, perquè les famílies, els nens que van anar el 2003, podien anar fa pocs anys amb els seus fills, clar, ja gairebé. I que no cansi. Clar. Que no cansi, que això per mi ja té molt de mèrit. O de nens adolescents, no? És que canvia molt i no cansa al final. Doncs aquí va ser el Johnny Depp que va arribar a dir jo pirata más pirata de los clar. Pirates. I una cosa... Del Caribe. Del Caribe. I, bueno, i ho va acaparar tot, però una altra de les coses... I, bueno, la gent d'avui en dia, els nens d'avui en dia, quan demanen, per exemple, en una festa d'aniversari, píntame de pirata, ells clar. Pensen en aquest pirata. Totalment, no? Totalment, totalment. Clar. I una de les altres coses de destacar, suposo que és la música, el xararanxa. La música, clar, la música... És mítica. És que les músiques, les bandes sonores a les pel·lícules... Apareix a tot arreu. Si són bones, és que ja creen una marca. Tu, mira, tu vas a un hotel, no? Sí. I hi ha aquella nit un espectacle de màgia. Sí. El mag, el més segur és que et posi aquesta cançó, perquè els espectacles de màgia, per exemple, o de circ, o més d'arts escèniques, posen aquest tipus de música. No, no, clar. De pel·lícules bueno, mítiques. Dona... Bueno, i si te'n vas a, jo què sé, a qualsevol parc d'atraccions, també trobes aquestes músiques. Sí, sí, te'n sí. Vas al, com es diu, al barco pirata. I la tens. Ahí està Johnny Depp. Doncs, Helena, amb aquesta... La tenim, aquesta cançó? Mira-la. És que és xulíssima. Acabem amb aquesta intensitat avui al Sense Control. De pirates del Carib. Tornem demà, això sí, recordeu, nou horari del Sense Control Catalunya-Balears, de 12 a 2. Dues hores estan amb vosaltres. Avui hem fet un programa ben diferent. Hem començat parlant diferent. De Lina Morgan i hem acabat parlant de pirates. Johnny Depp, mira, imagina. Sense Control pot passar hem començat amb cultura i hem acabat amb cultura. Sí. Millor impossible. Hem ballat, hem rigut, ens hem vestit i ens hem desvestit. Això sí, demà a les 12 estem aquí. El Sergio López... I jo mateixa. Adéu. Fins demà.